Bona tarda a tothom. Bona tarda a tothom. Anem a començar doncs, oficialment el curs de la Societat Catalana de Filosofia amb la lliçó inaugural d'enguany a càrrec d'una consòcia ben coneguda per tothom com la professora Margarida Boladeres. Vaja, presentar-la és molt fàcil, jo crec que tothom la coneix. Catedràtica de Filosofia Moral i Política de la Universitat de Barcelona des de l'any 92, especialista en bioètica, membre del Comitè de Bioètica de Catalunya. Si no estic equivocat, ha format part o forma part del grup de recerca Poria. Si no ho sé, vaig formar part. Vaig formar, sí. Atès que ell és professor ara emèrita, i llavors doncs, la vinculació doncs, és la que és. Ha estat visitant a Laval, a Quebec, i també a la Universitat Lliure de Brussel·les, a Bèlgica. Ha estat degana, jo penso que era la primera degana de la Facultat de Filosofia, del 86 al 89, i vicedegana del 2009 al 2011. Ella té un llarg currículum, no cal ni dir-ho. S'ha especialitzat en filosofia contemporània, autors com Max Weber, Popper, l'Escola de Frankfurt, doncs són temes que ja coneix bé. Ha dirigit un munt de tesis doctorals, entre elles aquí el Ramon Alcoverro, vau dirigir la tesis d'en Diderot del Ramon Alcoverro, que ja l'esperàvem, no hem començat fins que ell no ha arribat, una cosa quasi que ja estava astralment tot compaginat. També va dirigir la tesis de la Josefina Governa, que és una senyora que ha publicat molt en el camp de la bioètica. Ella està molt activa, molt activa. Durant aquest temps que ens hem creuat correspondència virtual, no? La decisió de que ella fos la persona encarregada de la lliçó inaugural va ser una decisió de la Junta de Govern de la Societat Catalana de Filosofia, sense cap mena de dificultat. De seguida ens van posar tots d'acord amb el seu nom. Ella ha escrit aquest any, em va enviar un correu d'una conferència a Cartagena d'aquest any mateix, que vau donar el mes de maig, i després l'últim article publicat a una revista de l'Aragó, em sembla que és Crisis, revista de crítica cultural. Bé, la seva bibliografia és immensa. Jo només diré les editorials que li han publicat llibres, que això dona categoria també, Síntesis, que és una editorial molt ben qualificada, Tecnos també, i Proteus, que és una editorial que malauradament ja no existeix, però que va fer una gran feina en el seu moment pel camp del coneixement de les humanitats. El tema que s'ha triat és el caràcter dialògic de la bioètica i la seva aportació a la ciència. Li agraïm, professora Boladeres, molt i molt doncs que avui hagi acceptat aquest encàrrec nostre. És una acceptació gratis et amore, com tot el que passa en la nostra societat, però vaja, en qualsevol cas, molt agraïts d'estar aquí, també també veure cares conegudes de companys i companyes, el professor Gavàs, professor dels expresidents de la nostra societat. Gràcies, amics i amigues, per ser-hi, i quan vostè vulgui, farem una intervenció d'uns 50 minuts, ella, i després, en tot cas, un torn obert de preguntes, com s'escau en aquests casos. Gràcies. Gràcies. Per haver-me fet aquest encàrrec, que és un gran honor, i en fi, espero no defraudar gaire. I agraeixo també tota la correspondència que hem hagut de fer amb el doctor Vilanou, i molt la seva, agraeixo molt la seva amabilitat i cordialitat, com s'ha vist en aquesta mateixa presentació. Vull aprofitar també de dir que en els presents hi ha una persona, que és la Rosa Rius, que és una gran filòsofa, una excel·lent filòsofa i una millor persona. I vull dir públicament que li agraeixo que hagi llegit aquesta exposició i m'hagi fet algunes recomanacions, que sempre són molt sàvies i molt adequades. I bueno, potser que comencem, perquè si no, no acabarem. M'alegra poder parlar de bioètica en una societat de filosofia com la nostra,
en un país com el nostre, que ha estat capdavanter en el desenvolupament de la bioètica dins l'Estat espanyol, gràcies a Francesc Abel i a un bon nombre d'altres persones. El jesuïta Francesc Abel i Fabra va llicenciar-se en Medicina a la Universitat de Barcelona i va especialitzar-se en obstetrícia amb el professor Víctor Conill en el 1968, es llicencià en Teologia i en Sociologia el 1970. Se'n va anar als Estats Units a fer la seva tesi doctoral sobre fisiologia fetal, sota la direcció d'en Víctor Conill i el doctor André Hellegers, que llavors iniciava el Kennedy Institute of Ethics a la Georgetown University, centre pioner de la bioètica americana. Va treballar un any i mig al St. Vincent Hospital i després es va quedar un temps més al QIE amb André Hellegers en aquells primers anys de sorgiment de la bioètica. En tornar a Barcelona, el doctor Abel va crear l'Institut Borja de Bioètica el 1976, el qual va estar adscrit a la Facultat de Teologia de Barcelona durant 8 anys i el 1984 es va constituir com a fundació privada i més tard, el 2000, es va integrar a la Universitat Ramon Llull de Barcelona com a institut universitari de ple dret. Gràcies a les activitats i la influència política de Francesc Abel, juntament amb altres metges com Marc Antoni Brogi, es va crear a Catalunya una comissió assessora de bioètica el 1991, adscrita al Departament de Salut. El 1995 es publicà l'ordre de creació formal per part de la Generalitat de Catalunya d'aquesta comissió, sent la primera de l'Estat espanyol. Més endavant canvià el nom i des d'aleshores és Comitè de Bioètica de Catalunya. He dit Comissió Assessora 1991 a Catalunya. Comparar, el primer comitè de bioètica d'Espanya fou creat per una llei de 2007 i va començar les seves activitats el 2008, presidit per Victòria Camps. La Societat Catalana de Bioètica, inserida a l'Acadèmia de Ciències Mèdiques de Catalunya i Balears, va néixer l'any 1990 amb el propòsit de facilitar el diàleg multidisciplinari que la bioètica proporcionava per analitzar la societat i la medicina, cada vegada més complexes, des d'una perspectiva ètica superadora de certs codis imposats en aquell moment. En principi va ser presidida per Francesc Vilardell, posteriorment per Marc Antoni Brogi, Pablo Hernando, Salvador Armengol, Josep Maria Busquets i Patricia Beroit. Ara n'és president Xavier Jiménez Flores. Francesc Abel també va crear el primer comitè d'ètica assistencial a Espanya, a l'Hospital Sant Joan de Déu de Barcelona, de manera provisional el 1976 i formalment consolidat el 1981. I juntament amb la jurista Núria Terribas va impulsar la revista Bioètica i Debat, dirigida per ella des dels seus inicis l'any 1995 fins al 2008. Moltes altres persones van ampliar l'abast de la recerca i de les actuacions en hospitals, centres d'atenció primària i universitats. Màrius Morlans, Jordi Gol i Gorina, Maria Gasull, Jordi Camí, Lídia Buissant, Francesca Puigpelat, Rosa Sunyol, Rosa Delgado, Virtudes Pacheco, Montserrat Busquets Sorribes i molts punts suspensius. En els anys 90, Maria Casado i jo mateixa vam donar classes de bioètica en els graus de les facultats de Dret i de Filosofia de la UB. Maria Casado va fundar l'Observatori de Bioètica i Dret de la Universitat de Barcelona durant el curs 1995-96, en el marc del qual va començar el màster de Bioètica i Dret d'aquell mateix curs. També va impulsar la institucionalització de la Comissió d'Ètica de la Recerca a la Universitat de Barcelona, la publicació de la revista Bioètica i Dret i la Càtedra de Bioètica de la UNESCO adscrita a la UB. A la Facultat de Filosofia de la UB es va introduir una especialització en bioètica dins el doctorat de Ciutadania i Drets Humans. Victòria Camps va jugar un paper decisiu en la constitució de la Fundació Víctor Grífols i Lucas per al fonament de la bioètica, iniciant les seves activitats el 1998 sota la seva direcció. La seva fructífera trajectòria arriba fins als nostres dies.
Com veuen, malgrat la seva joventut, la història de la bioètica a Catalunya és molt densa. Tot i que fa temps que s'ha establert la bioètica com a nova disciplina acadèmica, encara es confon sovint amb l'ètica mèdica i amb l'ètica aplicada en el sentit tradicional dels termes. Per alguns, la bioètica no és filosofia i valoren negativament els projectes de recerca que els filòsofs presenten a les convocatòries institucionals, causant un perjudici greu als investigadors. Que la bioètica sigui interdisciplinària o pluridisciplinària no vol dir que no pugui ser una aportació filosòfica de primer ordre. Crec que és important la tasca de compartir algunes idees sovint desconegudes per especialistes de diverses matèries que fan afirmacions molt categòriques i poc informades sobre el que és i no és la bioètica. La història de la bioètica institucionalitzada té més d'un segle, però és molt rica en aportacions rellevants i ha establert un diàleg interdisciplinari continuat que ha obert noves perspectives del lloc social de l'ètica i de la responsabilitat social dels científics. Avui procuraré cridar l'atenció sobre algunes qüestions especialment significatives, encara que no pugui donar tot el contingut que voldria. Al llarg d'aquesta intervenció es faran paleses les limitacions de la meva aportació. I m'adono que s'ha saltat una diapositiva que és important perquè aquesta és la que s'ha saltat. Perquè Francesc Abel, a part d'estar en hospitals i fer 50 coses, a més d'això, va fer recerca i va fer recerca en grups de recerca de nivell europeu. I allà sí que els hi van donar pressupostos i els van reconèixer com a grups de recerca interessant. Les accions bioètiques han d'anar de la mà de la recerca i la reflexió filosòfica. Tant la conceptualització dels principis o recomanacions bioètiques com la seva aplicació als casos concrets requereixen una reflexió molt seriosa de totes les seves implicacions. El novembre de 1998 es va celebrar a Barcelona, a la seu de l'Institut Borja de Bioètica de Sant Cugat del Vallès, unes jornades de debat sobre principis ètics bàsics en bioètica i biodret europeu, en les quals van participar 17 investigadors d'universitats catòliques de 14 països europeus que havien treballat associats en un projecte del Consell d'Europa sobre recerca bioètica. A més de les diferents ponències que van donar lloc a un llibre sobre autonomia, dignitat, integritat i vulnerabilitat, es va dur a terme l'anomenada Declaració de Barcelona. En ella es presenta l'articulació conceptual dels principis ètics d'autonomia, dignitat, integritat i vulnerabilitat en la seva aplicació a algunes qüestions concretes que són objecte de debat. També puc afegir que per diferents motius l'esdeveniment va tenir poca difusió. I si després volem, podem parlar d'algun d'aquests motius. Bé, deixem ja la bioètica catalana i anem a una visió general i remarcant alguns aspectes especialment rellevants. Com s'ha gestat la bioètica, per què ha sorgit la bioètica? Les dues grans guerres de la primera meitat del segle XX van revelar la vulnerabilitat de l'ésser humà enfront de la nova maquinària bèl·lica i davant dels interessos inconfessables que promouen l'experimentació amb éssers humans sense cap mirament pel seu patiment i la seva destrucció. Alemanya també va viure l'experiència de la mort sobtada de molts malalts mentals en mans de metges que combregaven amb la idea que eren embolcalls buits, vides sense valor, individus que suposaven una càrrega absurda per l'Estat. En acabar la Segona Guerra Mundial, els jutges de Nuremberg, que van condemnar els metges i militars implicats en la mort de milers de persones sotmeses a experiments científics sense cap consentiment ni consideració humana,
volien donar a conèixer i prohibir per sempre unes pràctiques que no s'haurien d'haver produït mai. Els jutges van fer ben palès que l'obediència a les ordres rebudes dels seus superiors no eximien els encausats dels seus deures com a professionals i com a persones. Per argumentar aquesta posició van basar-se en els precedents ètics i jurídics dels segles XVIII i XIX i van redactar l'anomenat Codi de Nuremberg, el primer text que expressa amb tota claredat els requisits fonamentals de la recerca científica. Entre ells i principal, el consentiment informat de qualitat que han de donar els subjectes de la recerca lliure de coacció directa o indirecta. Durant els anys 50 i 60 del segle XX, algunes associacions professionals van adonar-se de la importància de revisar i determinar amb claredat el que és bona praxi i mala praxi i de la necessitat de reconsiderar l'abast d'alguns conceptes ètics. El 1964, l'Associació Mèdica Mundial, en la seva 18a Assemblea General reunida a Helsinki, publicà l'anomenada Declaració de Helsinki, que ha estat el document guia de referència internacional per a les legislacions sobre l'experimentació en persones i animals no humans. L'Associació Mèdica Mundial ha revisat el document diverses vegades, introduint nous aspectes i eliminant formulacions innecessàries. El document actualment vigent és l'aprovat a la 64a Assemblea General, que va tenir lloc a Fortaleza, Brasil, l'octubre de 2013. En aquests moments, aquesta versió s'està revisant i és probable que a finals d'aquest any hi hagi una nova versió de la Declaració de Helsinki. Aquesta declaració s'ha completat amb la Declaració de Taipei, també de l'Associació Mèdica Mundial, sobre les consideracions ètiques de les bases de dades de salut i els biobancs. La declaració de Helsinki de 2013 insisteix en els següents aspectes. Consentiment informat de qualitat i possibilitat de deixar l'assaig en qualsevol moment. Preparació científica adequada dels investigadors. Justificació suficient de la necessitat de l'experiment en humans i en animals no humans. Ponderació de la raonable relació entre riscos i beneficis. I altres qüestions més concretes sobre procediments i cobertura legal de possibles danys. Aquestes prescripcions han obligat a la creació de comitès d'ètica de la investigació per tal de supervisar tots els projectes de recerca i verificar si compleixen tots els requisits o no. Molts estats han legislat en aquest sentit i han establert les normes de funcionament d'aquests comitès. A Espanya els va introduir la Llei del Medicament de 1990 i després s'ha reformulat amb la Llei d'Investigació Biomèdica. De 2005 és la Declaració Universal sobre Bioètica i Drets Humans de la UNESCO, un document consensuat per la majoria dels països que en formen part i que és referent obligat en diferents camps de l'experimentació, en persones i animals no humans i la recerca, en l'atenció sanitària i social, així com en la formació dels professionals sanitaris i científics, on s'ha de fer efectiu el respecte als principis de dignitat, d'autonomia, beneficència, no maleficència i justícia, a més del respecte a tots els drets humans. Promou la creació de comitès d'ètica independents, pluridisciplinaris i pluralistes pel que fa a tendències ideològiques, per tal d'avaluar els problemes ètics, jurídics, científics i socials pertinents suscitats pels projectes de recerca relatius als éssers humans, prestar assessorament sobre els problemes ètics en contextos clínics, avaluar els avenços de la ciència i la tecnologia, formular recomanacions i contribuir a la preparació d'orientacions sobre les qüestions que entren en l'àmbit de la declaració. Fomentar el debat, l'educació i la sensibilització del públic sobre la bioètica, així com la seva participació al respecte. Bé, hi ha molts altres documents sobre els que podríem parlar, però ara no es tracta de fer un llistat de documents rellevants.
Però sí, voldria subratllar que aquest any 2024 la Unió Europea ha fet la llei de la intel·ligència artificial, que és la primera llei integral sobre la intel·ligència artificial del món. Convindria que tots la poguéssim llegir, comentar i discutir. Possiblement és una llei encara una mica massa general i més endavant s'haurà d'anar completant i completant. Durant els anys 50 i 60 del segle passat es van disparar els esdeveniments relacionats amb la recerca mèdica, biològica, genètica, l'energia atòmica, sistemes computacionals, nous materials, nanomaterials, etc. I va créixer el debat social i entre experts sobre la necessitat d'establir orientacions ben fonamentades sobre els avantatges i els riscos de determinades pràctiques. Les transfusions de sang, el trasplantament d'òrgans, les tècniques de reproducció humana assistida, els tractaments al final de la vida. Pensem, per exemple, en l'atenció a les persones que es troben en estat vegetatiu i o en mort encefàlica, la sedació terminal, l'eutanàsia, el suïcidi assistit, els tests genètics, la possibilitat de seleccionar algunes característiques genètiques dels nadons, sexe, color dels ulls i del cabell durant uns anys, després les coses s'han anat complicant, altres aspectes més substantius. El clonatge d'animals i de persones, les modificacions genètiques per tal d'eliminar malalties, cultiu d'aliments transgènics i moltes coses més, han obligat a reconsiderar no solament l'aplicació de principis ètics a les nostres preses de decisions sobre les opcions que ens ofereixen les innovacions científiques, sinó també els conceptes fonamentals com els límits de la vida i de la mort de les persones i de tots els éssers vius, què significa avui el respecte a l'autonomia personal, què és bo o dolent per a l'ésser humà individual i per al gènere humà i les generacions futures, el lligam entre dignitat, inviolabilitat i justícia. No n'hi ha prou d'aplicar conceptes ètics tal com s'entenien en els contextos d'altres èpoques. Cal repensar la dimensió que tenen en el món d'avui i com poden respondre a les decisions sobre accions que abans no existien i que ara són possibles. Un exemple de les noves situacions que es creen i de la nova mirada ètica que requereixen el trobem en l'actuació del doctor Scribner, creador d'un dels primers ronyons artificials funcionals o aparell d'hemodiàlisi al centre del ronyó artificial de l'Hospital de Seattle, als anys 60. S'adonava tant de la importància extraordinària de la nova tècnica com dels perills que comportava d'aplicació arbitrària i injusta, donada la tria que s'havia de fer dels malalts que podien rebre el tractament. Defensava que les meravelles de la biomedicina no havien de perpetuar noves formes de discriminació que donessin prioritat a un grup humà sobre un altre a l'hora d'aplicar els tractaments que salven vides. Per això va proposar la creació d'una estructura pública de presa de decisions, donant lloc al primer comitè d'ètica que es va establir a Seattle. Estava integrat per 7 persones locals: un advocat, un pastor protestant, un banquer, un líder sindical, un cirurgià, una mestressa de casa i un funcionari del govern estatal. La premsa es va fer ressò d'aquesta innovació. La revista Life va publicar un article de la redactora Shana Alexander titulat "Ells decideixen qui viu, qui mor. El miracle mèdic imposa una càrrega moral a un petit comitè", en el qual documentava el treball del comitè, descrivia les discussions entre els seus membres i com van lluitar per trobar punts en comú sobre els profunds desafiaments plantejats. L'autora va posar el focus sobre els elements bàsics que donarien lloc al naixement de la bioètica: les innovacions tecnològiques que permeten nous tractaments vitals per a la supervivència de les persones, els compromisos ètics que comporta la seva aplicació i la necessitat d'establir un sistema de deliberació
que permeti arribar a la millor decisió en relació a la justícia, al respecte a la pluralitat de creences i a la participació ciutadana en la presa de decisions. Un reconegut bioeticista nord-americà, Johnson, va assenyalar que aquest procediment suposava un avenç monumental que impactaria per sempre el desenvolupament de la bioètica. No es pot esperar que els metges per si sols resolguin els problemes dels dilemes ètics crítics sorgits de la ciència i la pràctica mèdica. Es va fer evident que els metges haurien de col·laborar estretament amb especialistes de diferents camps humanitaris, així com amb el públic. Bueno, és una frase forta, eh? Jo la diu Johnson. Però cada vegada s'ha anat confirmant que tenia raó el Johnson. Crec que el mateix es pot dir d'altres camps de la ciència. El treball interdisciplinari és cada vegada més necessari i el diàleg és obligat tant per resoldre problemes tècnics i instrumentals com problemes socials i humans. També cal el diàleg amb l'opinió pública, que és fonamental per orientar i decidir sobre els nous camins d'existència i de mort que es posen a l'abast de les persones. Si no es fa aquest esforç, les decisions les prendran els poders que en fan un ús arbitrari en funció dels seus interessos. En un escrit d'Evandro Agassi, de 2019, aquest vell i savi filòsof explica molt bé el paper de la bioètica i remarca el caràcter inèdit, innovador, de l'estatus epistemològic de la bioètica basant-se en les situacions noves creades pel progrés tecnocientífic que permeten a l'ésser humà elegir, optar, decidir en moltes qüestions impossibles en altre temps, per la qual cosa no podien ser objecte de l'ètica. En el cas de la reproducció mèdicament assistida, per exemple, i diu ell, sembla evident que no es poden proposar normes morals en aquest sentit sense un coneixement detallat de les situacions reals que són totalment inèdites respecte de la reproducció natural anteriorment coneguda i regulada per l'ètica. Agassi considera que el model epistemològic de la bioètica és el mètode interdisciplinari que implica una síntesi dialògica de coneixements i consideracions axiològiques. Aquestes ens situen en un grau màxim de complexitat per la diversitat i contraposició de les concepcions morals existents. I diu, la complexitat amb la qual s'ha de confrontar la bioètica té molt a veure amb aquesta pluralitat de les conviccions ètiques presents en les nostres societats, pluralitat destinada a augmentar amb l'imparable procés de globalització i amb les característiques cada vegada més multiculturals que van assumint les nostres societats. Aquesta situació el porta a fer dues reflexions rellevants sobre els procediments de la bioètica. En primer lloc, proposa el concepte de responsabilitat compartida per designar la característica dels processos de deliberació dialògica propis de la bioètica. La responsabilitat individual no desapareix, però rep un pes proporcionat a la importància que l'individu té en el funcionament del sistema i en la presa de decisions. Les millors decisions sorgeixen de la cooperació eficaç de diverses parts que són, d'una banda, autònomes i d'altra banda, interdependents. Perdó. I d'altra banda, no independents. No independents. El cas al·ludit anteriorment del Comitè d'Ètica de l'Hospital de Seattle és un bon exemple del que diu Agassi. En segon lloc, Agassi destaca una dimensió molt particular i de profunda significació de la tasca de la bioètica. Identificar un possible punt de contacte entre el progrés tecnocientífic i l'evolució de la consciència moral.
El context actual de la vida humana és molt diferent de l'ambient natural en què es vivia temps enrere i els conflictes que això produeix han de ser assumits per una actitud moral madura de diàleg crític i col·laboració interdisciplinària. No es tracta d'una revolució de l'ètica, sinó de la necessària evolució de la consciència moral. I això és un entrar en un món... Si les possibilitats d'acció canvien, la consciència moral ha de bellugar-se. Bueno, una mirada ràpida als primers bioeticistes. Aquesta perspectiva, de la que parla Agassi, ja es trobava en un dels primers autors que va utilitzar el terme de bioètica. Van Rensselaer Potter el va fer servir per primera vegada en un article sobre bioètica, la ciència de la supervivència, el 1970, i l'any següent el va introduir en el títol del seu llibre Bioètica, un pont cap al futur, en el qual recopila articles publicats entre 1962 i 1970, més una introducció i un text que ell titula Un credo bioètic per a individus. És un text molt, molt interessant, que si després tenim temps potser podem parlar-ne una mica. Potter era doctor en bioquímica i va treballar durant més de 50 anys en els processos bioquímics del càncer a la Universitat de Wisconsin-Madison, d'on també va ser professor d'oncologia. El seu llibre de 1971 està dedicat a Aldo Leopold, un dels autors que més el va influir, juntament amb altres com Julian Huxley, Rachel Carson, Teilhard de Chardin, Paul Jan Ehrlich, Margaret Mead i Thomas Kuhn. Potter defensava la necessitat de vincular les ciències biològiques i mèdiques amb l'objectiu de millorar la qualitat de vida de les persones en un sentit global i humanista. Per això és necessari establir un pont entre les ciències biològiques i l'ètica, l'única manera d'enllaçar el present amb un futur digne de ser viscut. I diu, la humanitat està urgentment necessitada d'un nou saber que proveirà el coneixement de com usar el coneixement per a la supervivència de l'home i per a la millora de la qualitat de vida. Una ciència de la supervivència ha de ser més que una ciència particular i, per tant, proposo el terme bioètica per remarcar els seus dos més importants ingredients per assolir aquest nou saber que es requereix amb urgència: coneixement biològic i valors humans. Més endavant va introduir el concepte de bioètica global per significar el salt de nivell que atribueix a la bioètica. Es tracta d'un programa civil de desenvolupament moral que ajuda a prendre decisions en l'atenció a la salut i la preservació del medi ambient. És una moral de la responsabilitat. Moral de la responsabilitat. El seu últim llibre, Bioètica global basada en el llegat de Leopold, és un compendi de les idees que havia expressat al llarg dels anys en aquest sentit. La posició d'Agassi pel que fa a la relació entre la bioètica i l'evolució de la consciència moral entronca amb aquesta idea d'un programa civil de desenvolupament moral amb la necessitat d'aprofundir en una moral comuna de responsabilitat social. La bioètica ha estat impulsada pels nous dilemes ètics que planteja la medicina i els usos perillosos de certes tecnologies, però també pel desconcert i la preocupació que tot això provocava en molts creients catòlics i d'altres religions. La institucionalització acadèmica de la bioètica es deu en part a l'interès d'alguns grups religiosos per educar segons morals religioses determinades. El segon centre de bioètica creat als Estats Units, després parlaré del primer, però ara parlo del segon, va ser el Kennedy Institute d'Ètica,
el nom inicial del qual era Centre Joseph i Rose Kennedy per l'estudi de la reproducció humana i la bioètica, vinculat a la Georgetown University, que es va constituir el 1971, encara que havia començat un parell d'anys ja a preparar la seva organització, gràcies a la col·laboració de tres grans amics, Eunice Kennedy, el seu marit Scriver, vicepresident executiu de la Fundació Kennedy, i l'obstetre, ginecòleg i teòleg holandès resident als Estats Units, André Hellegers, aquí ja he citat abans quan parlava del doctor Abel. La Fundació Kennedy va aportar $1.350.000 i André Hellegers els seus coneixements i treball com a director del centre. La informació per a la premsa que es va distribuir en la inauguració explicava que l'Institut pretenia dur a terme investigacions rigoroses sobre els aspectes ètics i científics de la reproducció i el desenvolupament humà, en què col·laboressin experts en ciències socials i naturals, així com metges i pensadors religiosos catòlics, protestants i jueus dels Estats Units i de l'estranger. És conegut que la Fundació Kennedy subvencionava grups pro-vida i el currículum de Hellegers indica que es dedicà intensivament a l'embriologia, la reproducció humana, els mètodes anticonceptius naturals i la demografia. Segons López Baroni, un dels objectius dels fundadors de l'Institut era formar el personal sanitari perquè no participés en avortaments. El primer centre que es va crear, dedicat a la bioètica, va ser el Hastings Center, fundat per Daniel Callahan, filòsof, i Gaelin, un psiquiatre, en un poblet a prop de Nova York, amb l'objectiu d'investigar les qüestions ètiques que sorgeixen en medicina, biologia i les ciències del medi ambient. Callahan va ser director del centre des de 1969 al 1996 i aquest ha estat i continua sent un lloc d'estudi i formació potent amb un bon equip d'investigadors i col·laboradors. El seu pressupost de l'any 2000 va ser aproximadament de $2.5 milions. És una institució independent, sense cap vinculació formal amb una universitat o escola de medicina, ni institució religiosa, tot i que col·labora amb diversos centres internacionals. La diversitat de creences i d'interessos ha promogut diferents derives de la bioètica, de vegades molt dogmàtiques, però el lligam entre la bioètica, dret, ciència i opinió pública ha establert vies de treball conjunt i crític que ha proporcionat consensos i una millora en les formes d'encarar els problemes i trobar solucions. Els primers països que van iniciar un procés de regulació i supervisió de les pràctiques professionals dels investigadors, de certs procediments mèdics i de les aplicacions tecnocientífiques a l'àmbit humà van ser Canadà i Estats Units. El 1971, Canadà va establir una comissió per la reforma de la llei amb l'objectiu d'actualitzar de manera permanent les lleis i estudiar els problemes mèdics. I el 1976, David Roy va crear el Centre de Bioètica dins de l'Institut d'Investigacions Clíniques de Montreal, que va actuar com a punt de referència dels 26 laboratoris d'investigació de les diferents especialitats de la clínica experimental. Aquest autor concep la bioètica com l'estudi interdisciplinari del conjunt de condicions que exigeix una gestió responsable de la vida humana o de la persona humana en el marc dels ràpids i complexos progressos del saber i de les tecnologies biomèdiques. Aquesta és una definició que explicita les tecnologies biomèdiques, però és molt més àmplia quan parla en el marc dels ràpids i complexos progressos del saber. En això té una visió àmplia que
la bioètica que han fet molts metges no han tingut, perquè s'han quedat en el marc de les tecnologies biomèdiques. Per això m'agrada dir aquesta definició. Els trasplantaments d'òrgans, les tècniques de reproducció humana assistida, l'avortament, les tècniques de modificació genètica, etc., han obligat a legislar per delimitar el camp d'actuacions d'acord amb criteris ètics ben consensuats. Una filòsofa britànica va tenir un paper molt rellevant en el primer document de recomanacions aportat al govern del Regne Unit per abordar les moltes qüestions que plantejaven les tècniques de reproducció humana assistida. Es tracta de Mary Warnock, presidenta de la comissió que va redactar aquest informe del 1982 al 1984. L'informe que es diu Informe Warnock sobre fertilització humana i embriologia, i que va servir de guia per a la legislació d'aquest país. L'informe va recomanar la creació d'un organisme institucional per al seguiment de les activitats en aquest camp i la seva supervisió i control. Introduir un marc legal per a la donació d'òvuls i d'esperma, incloent-hi la protecció dels donants i dels receptors. Donar la possibilitat de crioconservar i utilitzar el preembrió per a la investigació, sempre i quan aquesta no continuï més enllà del 14è dia de desenvolupament embrionari i que es compti amb el consentiment dels productors dels gàmetes i amb les degudes llicències. No autoritzar-ne la conservació, ni la utilització, ni l'experimentació més enllà del límit esmentat. El preembrió utilitzat per a investigació no pot ser transferit a una dona. I, finalment, proporcionar assessorament a les usuàries d'aquestes tècniques i als professionals mitjançant comitès d'ètica. La periodista Milagros Pérez Oliva ha escrit que la celeritat amb la qual se succeeixen els avenços científics sobrepassa la nostra capacitat per a reflexionar sobre les seves conseqüències. Allò que en el camp científic s'aborda de manera neutra genera canvis en la realitat que no ho són en absolut i que moltes vegades van més enllà del que la pròpia ciència es proposava. Posa com a exemple el que ha ocorregut en la reproducció humana assistida. En principi, es tractava de trobar una tècnica per solucionar alguns problemes d'infertilitat, però s'ha convertit en una capacitat d'intervenció que no només separa la sexualitat de la reproducció, sinó que trenca per complet les normes de la filiació. La bioètica no s'ha de quedar només en les qüestions de límits, sinó que ha d'entrar també en les qüestions de fons implicades en les possibles accions actuals i els seus efectes presents i futurs, com ha expressat molt bé aquesta periodista. Això requereix un treball i un diàleg interdisciplinari, un raonament que integri les noves possibilitats d'acció que proporciona la ciència en les necessitats socials, antropològiques i morals que són constitutives dels éssers humans. Cada època històrica ha desenvolupat les seves formes de vida d'acord amb els mitjans, les necessitats i els desitjos del moment. Els propers anys, la humanitat farà el que ha fet sempre. L'única incògnita és si serà dominada pels poders i interessos anònims o per les organitzacions democràtiques de la societat. I ja anem acabant, o aniré acabant, però encara algunes coses més. De molt debat, però en fi, les deixo anar. La ciència necessita la bioètica per deixar de ser inhumana, per organitzar-se millor davant de les necessitats vitals, però també la bioètica i la filosofia han de copsar millor la diversitat de fenòmens que sorgeixen a partir del que anomenem ésser humà amb l'ajuda de la ciència. Per explicar el que vull dir, recordaré les paraules d'un parell d'autors de la primera meitat del segle XX, Teilhard de Chardin i Julian Huxley. El jesuïta Chardin, paleontòleg, teòleg i filòsof, va donar una definició físico-biològica d'allò humà. Un superestat específic de la matèria vivent.
que ha evolucionat durant segles i que ha fet un salt qualitatiu important en els últims 200 anys. El seu llibre, El porvenir de l'home, escriu: el nostre món modern s'ha fet en menys de 10.000 anys i en 200 anys ha canviat més ràpidament que al llarg dels anteriors mil·lennis. Hem pensat alguna vegada en el que podrà ser psicològicament el nostre planeta dins d'un milió d'anys? En el fons, són els utopistes, no els realistes, els que científicament tenen raó. Almenys ells, tot i que les seves anticipacions ens facin somriure, tenen sentit de les dimensions autèntiques del fenomen humà. Aquest ésser humà del futur, Teilhard el va anomenar ultrahumà. Pocs anys més tard, el biòleg evolutiu Julian Huxley, que coneixia bé la seva obra, va utilitzar el terme transhumanisme per referir-se a la creença que comprèn l'ésser humà des d'aquesta perspectiva. I diu Huxley: l'experiència humana pot, si vol, transcendir-se a si mateixa, no només esporàdicament, un individu aquí d'una manera, un individu allà d'una altra, sinó íntegrament, com a humanitat. Necessitem un nom per a aquesta nova creença. Potser serveixi el transhumanisme. L'home continua sent home, però transcendint-se a si mateix, realitzant noves possibilitats de i per la seva naturalesa humana. Crec en el transhumanisme. Un cop hi hagi força persones que realment puguin dir això, l'espècie humana estarà al llindar d'un nou tipus d'existència, tan diferent de la nostra com la nostra ho és de l'home de Pequín. Per fi estarà complint conscientment el seu veritable destí. Aquestes afirmacions es feien gràcies als bons coneixements científics d'aquests autors, que els proveïen de materials de pensament avançats a la seva època en molts sentits. Avui no podem negligir-los i hem d'assimilar els nous coneixements que la ciència ha posat a la nostra disposició. Confesso que a mi també em fan somriure algunes afirmacions dels transhumanistes i posthumanistes, però sóc conscient del fet que moltes de les seves agosarades hipòtesis es basen en raons que s'han d'estudiar seriosament. Aquesta ciència que ens proporciona tantes novetats també ens mostra cada dia la gran ignorància que encara tenim de l'univers, tant del macrocosmos com del microcosmos i de l'ésser humà. Descartar d'entrada vies de recerca de coneixement ha estat sempre un error. L'enemic de l'ésser humà i de la humanitat no és la ciència, sinó aquells que prenen decisions sense considerar les conseqüències negatives, de vegades fins i tot catastròfiques, que poden tenir per la vida humana i per tots els éssers vius. Les decisions individuals tenen conseqüències en el conjunt social i les actuacions polítiques de base general afecten a tots i cadascun dels ciutadans d'una manera que pot ser molt injusta i fins i tot cruel. És en aquest marc que hem de situar-nos per reconstruir les eines conceptuals i pràctiques que ens permetin superar les misèries del present i evitar els grans perills que ens amenacen a molts diferents nivells. Hem de conrear la responsabilitat individual i la responsabilitat compartida que tots tenim respecte d'allò humà que ens ha fet créixer fins al nostre present i que ens permetrà assolir un futur millor. Hem d'aprendre a col·laborar més i millor amb els diferents sectors socials, els diversos professionals i les organitzacions internacionals. Recordar Hans Jonas ens pot ajudar a veure les noves dimensions ètiques de la responsabilitat. En la seva obra, El principi de responsabilitat, escriu: certament, els vells preceptes d'aquesta ètica pròxima, els preceptes de justícia, caritat, honradesa, etc., continuen vigents en la seva immediatesa íntima per a l'esfera diària pròxima dels efectes humans recíprocs. Però aquesta esfera queda eclipsada per un creixent abast de l'obrar col·lectiu, en què la gent, l'acció i l'efecte no són ja els mateixos que en l'esfera propera i que per l'enormitat de les seves forces
imposa a l'ètica una dimensió nova, mai abans somiada, de responsabilitat. Responsabilitat és la cura, reconeguda com a deure, vers un altre ésser, cura que, atesa l'amenaça de la seva vulnerabilitat, es converteix en preocupació. Avui es parla molt de llibertat i poc de responsabilitat, ja sigui individual o col·lectiva. La llibertat d'acció en tots els camps implica fer-se responsables de les conseqüències de les accions, respondre davant de tothom dels efectes que se'n deriven. La voluntat es pot autoimposar límits en funció dels seus propis objectius, però és un deure fer-ho per tenir cura d'altres persones i éssers vivents. Quin aprenentatge social hi ha d'aquest principi tan elemental? És clar que queda molta feina per fer. Moltes gràcies per la seva atenció. Obrim un torn obert de paraules. La gestació subordinada entraria dins del camp de competències de la bioètica? Si és inseminació artificial, sí. Però si és... Bé, de bioètica hi ha moltes definicions, i hi ha... Abans he dit que hi ha qui ho restringeix a determinats aspectes de la medicina, però cada vegada més, i com veieu ja des dels inicis, Potter, que és un dels primers, doncs ja té una visió global. I per tant, tot el que té a veure amb els problemes de l'ésser humà, amb qüestions biològiques i d'existència i de vida i de mort i de naixement, doncs formen part de la bioètica. Per tant, sí, efectivament, els comitès de bioètica, entre altres coses, ara s'han de cuidar de la gestació subrogada. I el Comitè de Bioètica de Catalunya està a punt de treure un document sobre aquesta qüestió. Ja... Demà tenim una reunió i després d'aquesta reunió es donarà a conèixer. És a dir, és clar, cada vegada els comitès d'ètica, perquè hi ha comitès d'ètica d'experimentació, no? d'experimentació mèdica, però hi ha els comitès en els hospitals d'atenció... I després hi ha diferents nivells de comitès, no? Els comitès, per dir-ho així, nacionals, doncs tenen una feinada de por, perquè en principi haurien de fer declaracions sobre totes aquestes qüestions conflictives, que són moltes. Amb la gestació subrogada, bueno, no sé si em puc estendre gaire, la gestació subrogada... és evident que s'ha utilitzat en molts casos que és difícil veure l'ètica possible d'aquesta aplicació. El que passa és que en molts altres casos determinats, concrets, no es veu per què s'hagi de prohibir. I aquest és el dilema. I mentre hi ha comissions d'ètica que es dediquen a dir que s'ha de prohibir, o grups i sectors de gent que des de la bioètica doncs, mostren un rebuig total, des del Comitè de Bioètica de Catalunya, que són 20 i tantes persones i que s'ha discutit molt i que sembla que quan hi ha determinades situacions i amb determinades condicions, doncs potser s'ha d'acceptar, no? Que això no vol dir generalitzar-ho. I llavors aquest és el filo de la navaja, no?
però hi ha, com sabeu, doncs, posicions absolutament radicals contra, no? I bueno, és cert que es poden fer moltes bestieses, no?, amb aquests temes. Sí, perdoni, dispenseu. Dic que a vegades no som conscients que el 10% dels nens a Catalunya estan naixent ja per fecundació in vitro. És a dir, això és molt seriós. I a més, aquest 10% de nens, si ens posem en plan sociològic, marxista, digue-li com vulguis, són els fills de professionals que han hagut de treballar molt per aconseguir un lloc, diguéssim, a la societat, dones que són universitàries, que els ha costat molt situar-se i que els hi arriba, com es diu així vulgarment, se'ls hi passa l'arròs, no? Vull dir que es troben amb una qüestió, que és que, clar, el cos humà té unes estructures i la societat política o econòmica o acadèmica en té unes altres. I entre les necessitats del cos i les necessitats de les estructures socials, doncs, hi ha una contradicció molt bèstia. Llavors, jo fa molt temps que penso que això de la bioètica només té una solució i passa pel feminisme. Claríssimament passa pel feminisme. És a dir, el pensament feminista, una de les coses més importants que ha fet, és donar-li consciència a la gent de la idea de lo important que és la vulnerabilitat i lo perillosa que és la vulnerabilitat per l'autonomia. Perquè, clar, aquí hi ha molta defensa de l'autonomia com a concepte, però a la pràctica moltíssima gent en la societat actual viu en unes situacions de vulnerabilitat impressionants, que semblava que en la societat del benestar això s'havia acabat. No? I per altra banda, hi ha una altra qüestió que em preocupa molt, i és que tendeixo a pensar que hi hauria d'haver una convergència entre bioètica i tecnoètica. És a dir, el Max Moore i tota aquesta gent l'any 99 fan el famós Transhumanist Manifesto, però Max Moore, per exemple, a Catalunya n'hi ha arribat. És a dir, és una cosa tremenda. El transhumanisme, acabo de mirar ara, mentre es parlava la doctora Boladeres, la Wikipedia de Max Moore té 5 línies. Té 5 línies. És impressionant que en aquests moments el transhumanista més important a nivell mundial només tingui 5 línies a la Wikipedia catalana o espanyola. Anem molt endarrerits, tenim un problema molt seriós. No? Jo voldria aportar aquestes dues coses, per una banda em sembla que és molt important que aquesta discussió estigui molt en mans de dones feministes, perquè clar, aquí hi ha, per exemple, la reproducció assistida, no? La fecundació in vitro i tal, doncs aquí hi ha un problema molt seriós de drets de les lesbianes, que és un tema molt complex. I això, des d'una sensibilitat feminista, es pot veure molt més bé que no pas. I després la qüestió aquesta, és a dir, necessitem d'alguna manera una teoria de la tècnica per poder situar una teoria de la bioètica. Si no, és que ho veig molt difícil. No sé, potser estic... És a dir, la pregunta és quines possibilitats tenim d'anar a la convergència entre bioètica i tecnoètica? D'anar a la convergència entre bioètica i tecnoètica? Bueno, és que avui dia hem de parlar de tecnociència. Perquè la ciència necessita la tècnica i la tècnica doncs, es posa... el servei de la ciència. O sigui que, encara que hi ha aspectes que puguin ser específicament tècnics i altres pues, de ciència bàsica, molt bàsica, això no ho nega ningú, naturalment, però cada vegada més aquests diguéssim, els límits aquests es van dissolent. No? Llavors, bueno, jo crec que ja és un fet que estem en una societat de tecnociència, no? No hi ha... I llavors, la bioètica... començaré dient-ho d'una altra manera. La tecnociència cada vegada incideix més en aspectes de la vida, no de les coses, sinó de la vida humana, de la pròpia vida humana. No? I llavors la bioètica és absolutament necessària per establir uns eixos d'orientació, d'unes coordenades, no parlarem ara de cartesià, però una mica sí, no? De veure
límits, possibilitats, establir protocols adequats a molts nivells, perquè són molts... O sigui, la ciència cada vegada entra més a fons en aspectes que toquen profundament a l'ésser humà, que modifiquen la seva vida. I, per tant, tot això hi ha d'haver algú que ho pensi que ho, i que ho, li posi... moltes vegades es parla dels límits. De, bueno, necessitem límits per viure. El qual no vol dir sempre prohibicions, sempre... No, necessitem límits per viure, perquè la vida sigui possible. I llavors... no hem de confondre, no? Establir uns límits que ens ajuden a viure millor amb prohibicions per invocacions, el que sigui, no? Que no tothom pot compartir. Aquesta és la gran... No sé si m'explico prou, però no sé si tu pots fer alguna altra pregunta per concretar una mica més això. Perquè, vull dir, és un tema tan ampli que no sé per on tirar, m'enteneu? Sí. 20.000 euros, perdó. Dic, la fecundació in vitro val 20.000 euros. 20.000 euros qui els té? Sí. És a dir, una primera pregunta sobre justícia social. Sí. La fecundació in vitro l'utilitzen molt grups sexualment minoritaris, bàsicament homosexuals i lesbianes, que necessiten, o històries d'aquestes, que necessiten, per qüestió emocional, personal, etcètera, etcètera, tenir fills i que, bueno, que les coses van com van. No? Per tant, aquí hi ha una qüestió molt seriosa, diguéssim, que transforma el que és la vida humana. Val? Sabem quines conseqüències va tenir l'aparició de la píndola reproductiva sobre els canvis socials, econòmics, polítics i religiosos. És a dir, un dels problemes primers que té la religió és que es pot observar que hi ha una vinculació claríssima entre la decadència de les religions cristianes i aparició de la píndola abortiva. Això està claríssim. Això és, la correlació sociològica és perfecta. Bueno, però la correlació sociològica és... Hi haurien més coses a dir. No, hi ha moltes més coses, però evident... Però la correlació... És un fenomen, precisament, sí, aquest... No, són tots fenòmens molt, multicausals. Són fenòmens multicausals, però vull dir que és evident que aquí hi ha una sèrie de problemes de justícia que no es podien plantejar abans d'una determinada tecnologia. Ah, sí, això sí. I que el problema és com pensem aquesta tecnologia i si de sortida acceptem tecnologies que molt fàcilment poden servir, per exemple, per l'ús de la violència, molt fàcilment poden servir per creació de monstres o de quimeres biològiques, etc, etc. I aquí hi ha un problemasso, però que no ni ens l'imaginem. Estem parlant de moltes coses molt diferents. Estem parlant de moltes coses molt diferents. Llavors, la pregunta és, els canvis tecnològics i els canvis bioètics, hi ha alguna manera de soldar-los o d'almenys establir passeres entre una cosa i una altra? O... Perquè, clar, repeteixo, és un problema social impressionant. Si una dona, per situar-se en la societat com en lloc directiu, etcètera, etcètera, s'hi ha jugat la seva vida fèrtil, aquí hi ha un problema de límits biològics superable per qüestions tecnològiques. No hi ha que vulgui tenir un lloc directiu com a professional, etcètera, etcètera, es trobarà amb que, bueno, el cos té uns límits. No? El nostre cos està pensat per morir-nos amb 50 o 60 anys. Avui en dia ens moríem amb 70, 80, 90, 100, 120. Bueno, 120 encara no, però ja estem en ello. Vull dir que aquí hi ha una sèrie de qüestions que no sé com es fa, i jo em penso que això, bona part, ho ha de pensar el feminisme. Que és molt difícil que ho pugui pensar un home des d'un punt de vista de poder tradicional. Perquè s'ha d'incluir el concepte de vulnerabilitat. S'ha d'incluir el concepte de vulnerabilitat. Tan vulnerable és l'home com... No, però la dona té una experiència de la vulnerabilitat molt més bèstia, molt més primària.
I en aquest aspecte segurament pot dir coses que els tios no veiem encara. No sé, ara, pregunto, ara entenc, com que dius això, ara entenc perquè abans parlaves només de les dones que les lesbianes. Sí, sí. Jo pensava, tí, per què no, no parla dels, no, dels gais? Sí, sí, clar, també. Ara veig que, mateix, és que tu fas una separació. No, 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 exactament, no, no, escolta, tu, mateix, parlem de les lesbianes, no, no, parlar mateix, dels gais, evidentment, sí, sí. I que les dones tinguin no sé quina preeminència per, no, no ho sé, en aquest sentit que estàs dient tu, no, no ho veig gaire clar. A veure... És que has parlat de tantes coses, sí, sí, que ara que ja no sé... Sí, sí, és que són molt disperses, no sé com es fa per unir-les. Sí, però és que precisament com que a més cada cosa té... vull dir, s'ha d'explicar d'una manera perquè es vegi clar la situació, se'n fa difícil. A veure, en el moment que acceptem que la reproducció es pot fer a través de mètodes de reproducció que no són els, sí, sí, naturals de tota la vida, per dir-ho així, perquè els altres també podem dir que d'en certa manera són naturals. Escolta, s'agafa un òvul i un espermatozoide, vull dir, no, no agafes un robotito i... Sí, sí. Vull dir que... Sí, sí. Aleshores, en el moment que acceptem aquestes possibilitats, ja ens situem en un món diferent d'aquell espai natural pensat d'una determinada manera en el segle XIX o principis del XX. No? I llavors aquest és un fet molt important. És a dir, nosaltres tenim... ara un concepte de natura molt diferent del que hi havia aleshores, i sobretot els científics. I les persones que més o menys ens interessen aquests temes, hem de tenir en compte moltes més coses, i el nostre horitzó de sentit és bastant diferent de l'horitzó de sentit de fa 20 anys. 20 anys, aleshores, dins d'aquest nou horitzó de sentit es poden fer coses molt ben fetes i coses molt mal fetes. I tu ho deies, no? Esclar, pots crear màquines matadores d'exèrcits enteros o pots fer altres coses. Llavors, jo crec que la història de la humanitat sempre ha estat en aquest fil de... dedicar-se a matar o dedicar-se a la vida, no? Naturalment, amb els mitjans actuals, pots fer unes tècniques i uns procediments de matar formidables, no? Però la bioètica, naturalment, el que s'ha de preocupar és que sigui per la vida, que aquests canvis i que aquesta nova manera de pensar i que aquestes noves possibilitats d'acció, perquè aquí estem sempre amb el tema de noves possibilitats d'acció. I llavors que tu pots dedicar-te a dir s'ha de prohibir, s'ha de prohibir. Sempre que hi ha una cosa nova, el primer que sents al diari, la ràdio i en no sé on és s'ha de prohibir. Bueno, escolta, doncs la gent vol fer coses, i la gent que té problemes de gestació doncs vol fer servir les tècniques de reproducció humana assistida. I el de la gestació subrogada, doncs jo ho veig més complicat i s'ha de delimitar molt més i s'ha d'establir una sistemàtica molt seriosa, però en determinats casos, per què no? O sigui, els que fem bioètica hem après que el cas és el cas i que la generalització està molt bé, però hem d'analitzar el cas. I llavors això amb tot, no? Amb els diferents aspectes que tu has anat tractant. Sí, sí, no, ho tinc claríssim. Doncs, jo sí, ho tinc claríssim. És que la qüestió de les prohibicions en bioètica no ha funcionat mai, perquè hi ha 50.000 maneres de solucionar-lo, de saltar-se la prohibició. És a dir, sí, començant perquè
la trampa que s'està fent avui en dia, no? Si vostè té molts diners i vol fer un no sé què, doncs se'n va a Estats Units o se'n va a Ucraïna i li han solucionat, a més, com que li han de donar el passaport perquè el fill és espanyol, i si vostè es diu, no, no sé, una actriu molt coneguda que surt a la revista Hola i tal, doncs que ha fet un fill, que vés a saber tu com, però al final, tot això, si fossis pobre, no ho podries fer. Això ja per començar. Per tant, el principi de justícia queda tocadíssim. Després, si tu no tinguessis un ressò social de la teva acció, la beneficència o la no beneficència d'aquest tema seria absolutament diferent, etc etc. I a partir d'aquí, és a dir, el que ha fracassat claríssimament són quan, els intents de prohibició tecnològica, de prohibició de les tecnologies. Una altra cosa és com introduïm l'element dialògic de manera que una sèrie de gent que en principi no són especialistes ni tenen interessos especials amb això, puguin opinar en nom de la societat. La cosa aquesta, hi havia un banquer, un no sé què, etcètera, etcètera. Els comitès de bioètica originals eren comitès de bioètica molt ciutadans. I en el cas espanyol, jo sempre he pensat que hi hauria d'haver gent dels sindicats. Ui? No, gent dels sindicats, sí, perquè... Perquè dels sindicats, justament. Sí, perquè el món del treball en aquestes coses té una visió molt diferent del món de les universitats. Ja, això sí. Ho tinc claríssim. És a dir, moltes coses que han passat, per traduir-ho, en el món de l'ensenyament, si en comptes de fer-ho els professors de la Facultat de Pedagogia ho haguéssim fet alguns sindicalistes, ens hauríem estalviat moltíssims problemes, ja t'ho dic jo. Bueno, anem saltant de temes, eh? Potser que... Perdó, jo, com que pertanyo al món de la medicina, potser has barrejat molts temes, no? I has parlat de píldola abortiva i no és realment de lo que tu suposo volies parlar, que era la contracepció, eh? Bé, a veure, per la teva tranquil·litat, a la medicina està molt feminitzada, eh? O sigui que en principi, des d'aquest punt de vista, la feminització, suposo que aportarà un raonament perquè no hi hagi diferències i no hi hagi una dispersió de la vulnerabilitat. Com deia la Margarita, l'home és vulnerable per definició i, per tant, l'home i la dona són vulnerables en diferents aspectes. Bueno, jo volia comentar això i dir-te que, a veure, que la... El principi de justícia, en general, a la societat en la que estem, espanyola i catalana, no es veu tant com en altres societats, perquè els sistemes sanitaris normalment donen una cobertura molt universal, en molts aspectes, però no en tots. En el tema de la reproducció assistida, realment hi ha una base de finançament públic. El que passa que té limitacions per als temes econòmics, eh? I realment és veritat que la gent que pot... Però la gent a vegades no té diners i s'endeuta precisament perquè ho necessita, perquè la seva vivència necessita tenir un fill i no pot, si no és per... Bueno, vull dir, una mica això, que no ho veig tant... I que la bioètica no prohibeix. Qui prohibeix és la jurisprudència, no? Les lleis són les que prohibeixen, la bioètica no prohibeix. La bioètica intenta establir llaços, connexions per intentar, doncs, cada cas o casos similars, doncs, donar una solució la millor possible. Gràcies, Mercè. Acaba de dir... En realitat, que ets membre també del Comitè de Bioètica de Catalunya. Gràcies, Mercè, per el teu contrapunt. En tot cas, Marta, si et sembla bé, l'última pregunta... M'ajusto totalment, de fet. Ah, és veritat. No, i a més, elles dues tenen molta feina demà, també, oi? Que us heu de trobar amb el comitè. Sí, sí. Primer de tot, moltes gràcies. Com a lectora d'utopies, com a seguidora del debat, és Sloterdijk, Habermas, amb els embrions, Alemanya, que també és molt concret a cada espai, oi? En cada moment, en cada espai. Com ha aparegut tota la perspectiva històrica, la religió, com ha aparegut la llei, el que esmentava ara ella, de fer aquest èmfasi, no?, en allò col·lectiu, en el debat,
Com ha aparegut, m'ha encantat al final, no? Aquest fer-se càrrec, quan estem parlant de llibertat, doncs posar l'èmfasi en la responsabilitat també m'ha semblat interessantíssim. Llenço dues preguntes, encara que siguin perquè les parlem fora un altre dia o a un minutet cadascuna. Una anava enllaçada amb el que estàveu entrant, que és apassionant, ampli però molt apassionant, és la qüestió del grau de filosofia, perquè a la Universitat de Barcelona fa uns quants anys sí que es va fer l'assignatura de tecnoètica. Un amic meu, doctor de matemàtiques i informàtica, va expressar la preocupació i van estar buscant, en Marcel Cano va estar o està fent aquesta assignatura, però es va preparar, no? I van cap allà. Nosaltres no tenim, fins on jo sé, com a assignatura troncal, no? Com de recorregut obligatori, ni bioètica pròpiament, ni tecnoètica pròpiament, però sí que depèn de l'investigador que estigui, si fa problemes filosòfics, pot bolcar això, yeah. O dintre d'ètica, no? Doncs la professora, per exemple, que fa ètica, pot incloure-ho. Però com a optativa no hi és? Com a optativa segurament sí, eh? El que deia és que dintre del recorregut, sí. Una mica com el que passa amb medieval i amb renaixement, no? I són, justament pel que estem dient, per la necessitat d'estar pensant aquestes qüestions, perquè tota l'estona, com volem fer i tenim noves eines per anar fent, es plantegen constantment nous debats, a mi em sembla tard i parcial que sigui un màster al lloc on es toca. Sí que és veritat que qui ja ho ha conegut el grau i se n'ha enamorat, que ho triï, però a qui li hagi mancat durant el grau que ho hagi de fer així, que de vegades és veritat que ens especialitzem en allò que és el forat que volíem acabar d'omplir, no? I aquí és on fas una tesi o és on fas... Però seria molt valuós. No sé com funciona a d'altres universitats, però potser és una assignatura pendent, mai millor dit, oi? El fet de pensar-les i potser pensar-les separades, però també en aquests llaços que diem que s'han de fer, òbviament, entre tants àmbits, doncs també entre elles. I després, l'altra qüestió que has dit abans d'en Potter, un credo bioètic per a individus, m'ho he apuntat perquè ja el títol m'ha cridat molt l'atenció i com has dit, si voleu esmentem després, si volem, encara que sigui una frase més per després llançar-nos a la lectura d'aquesta obra. Començo per això últim, però és que no es pot dir una frase, saps? No, perquè és que, però almenys us diré com s'ho munta, perquè tingueu alguna idea. És que ell ho diu credo perquè ell és un científic, i llavors aquí està fent unes proposicions que no són científiques. Per tant, van més enllà de la ciència, no? I per tant, per això diu lo de credo, no? És molt divertit perquè fa... Quantes són? Cinc, sí. Cinc frases dobles, que una és, diu, convicción, i l'altra, compromiso. I llegeixo el primer. Convicción. Acepto la necesidad de llevar a cabo una acción inmediata que ponga remedio a un mundo acosado por crisis. És una convicció, veus? No és científic, això és una cosa molt general. Molt... Compromiso. Trabajaré con otras personas para mejorar la formulación de mis creencias, desarrollar otros credos adicionales y unirme a un movimiento mundial que haga posible la supervivencia y el desarrollo más provechoso de la especie humana en armonía con el medio ambiente natural. ¿Sí? Sí. Bueno, per tant, per això diu, és que lo del credo, jo també la primera vegada que ho vaig llegir vaig pensar, de què farà aquí? Bueno, pues clar, allò compartit i repetit, no? Conviccions, diverses conviccions, cada convicció un compromís. Clar, no queda científic en el sentit, oi, de... Clar, tenim el repte de, sense abandonar el rigor, no ser presoners de les metodologies, per fer coses, perquè si no, clar, al final cadascú es queda dintre de la seva cel·la i no hi ha aquesta àgora, no? Mira, només he llegit la primera, llegeixo l'última. Convicció. Acepto el final de la muerte como parte necesaria de la vida. Afirmo mi veneración por la vida, mi creencia en la fraternidad de todas las personas y mi creencia en que tengo una obligación hacia las futuras generaciones humanas. Compromiso. Trataré de vivir de una forma que beneficie a la vida de los que viven ahora y de aquellos que lo harán en el futuro y que deje un buen recuerdo entre los que me sobrevivan. ¿Eh?
Sí, clar, clar, sí, sí, està molt, està influït, sí, sí. I llavors, jo trobo curiós, jo això ho donaria amb alguns... Moltes gràcies. Bueno, queda l'altre, però si vols en parlem ara al sortir. Moltes gràcies.